En plan, la samarreta de quan tu vas arribar a la web. El Boet Mataró ha iniciat el campus d'estiu 2020, del qual acabarà després de 5 setmanes. Aquest any serà una mica diferent, però no ha deixat enrere ningú tenint un èxit de participació, malgrat que tenen limitació d'aforament. Han de ser grups de màxim 10 nens i mantenint sempre el mateix monitor durant la setmana. De fet, et diria que més. També és veritat que aquest any, com que teníem límit d'aforament, doncs la gent ha tingut més pressa en apuntar-se, igual que altres anys potser era més laxa tot això i es podien anar apuntant progressivament. Aquest any el fet és que, com que ens marcaven que havíem d'estar treballant en grups de màxim 10 i en mitges pistes, doncs la gent s'ha donat molta pressa a l'hora d'apuntar-se i fins i tot, ja et dic, és que les 3 primeres setmanes, per exemple, les tenim amb 119, 120 i 117 nanos, o sigui que molt més que alguns altres anys. Per poder entrar dins el pavelló han pres diferents mesures de seguretat, tenint un control d'accés on a cada persona que entra li pren la temperatura corporal. Les pilotes que porten han d'estar desinfectades i, finalment, s'han de rentar les mans amb gel desinfectant. Primer de tot, quan arriben, ells s'esperen a fora, no podem entrar al pavelló tots, ni les famílies tampoc. S'esperen per grups. Quan el grup està complet, entren, passen el control de temperatura per comprovar que tot és correcte i també mirem que la pilota estigui desinfectada, que l'entrin amb bossa. I després, un cop arriben aquí, també, ells pugen cap a la graderia, que tenen un espai personal com per deixar el seu material, la seva bossa, els seus objectes personals que necessitin durant el dia. I després ja van amb el seu propi grup, és amb el qual van a pista i en allà ja estan treballant el que sigui. I és amb aquest grup amb el qual estan convivint tot el dia, o fins al migdia que estan junts. Ells fan l'activitat d'entrenament junts, fan l'activitat de gincama o taller, tot el que tinguem preparat ho fan junts, i amb els altres sí que es veuen per esmorzar i de més, però també es veuen igualment de manera separada, de manera, mantenint la traçabilitat. Primer de tot ja començant pròpiament per lo que és el bàsquet en si, Tu al final sí que pots fer entrenaments de tècnica individual, però no pots fer res que sigui d'oposició-col·laboració ni de competició, que al final és la gràcia dels esports d'equip. Com comentava Marc Forcada, no poden fer les mateixes activitats que farien en qualsevol campus, ja que s'ha d'evitar el contacte. Tot i la distància, val a dir que l'èxit és absolut i podran dur a terme diferents activitats.